Bon dia a tot d'una parlant del Palma Futsal, però comencem els esports. Un dia més parlant de Luis Salom. Ara mateix seguim pendents del trasllat del cos de Salom a Palma i del posterior funeral, que serà obert per a tothom qui vulgui donar el seu darrer adéu al pilot mallorquí. Però, mentrestant, el que hem conegut avui migdia és el comunicat oficial de l'equip de Salom, l'Stop and Go, sobre les causes tècniques de l'accident. S'ha fet públic després de l'anàlisi detallada de la telemetria de la moto del pilot mallorquí. I el que diu aquest exhaustiu informe és que Luis Salom va frenar més tard de l'habitual, concretament 9 metres més tard. Això, afegit a la presència d'una irregularitat a l'asfalt, és a dir, un sotrac, va provocar la pèrdua d'adherència del pneumàtic davanter i la caiguda posterior, que va acabar amb el tràgic desenllaç. Per tant, de moment, queda descartat qualsevol problema físic del pilot.